Sí. Allò em va prendre una mica més. Un tram que enguany augmenta 4 quilòmetres al seu recorregut i es converteix en un tram de 18 quilòmetres. Un tram estret, amb asfalt irregular i d'aquells que ja en queden pocs en aquest campionat. A punt, doncs, de començar aquest Rally dels Mil Viratges, el primer dels participants, Josep Maria Membrado, actual campió de Catalunya, actual campió del Rally 2000 Viratges, a punt de tenir la seva sortida ja aquí al Passeig Pere III de Manresa, a la plaça Cris Rei. Comença el compte enrere. 5, 4, 3, 2, 1, bandera amunt, Josep Maria Membrado, Jordi Vilamala. Això ara ja no té aturador. 1, 2, Escuderia Gironella, Josep Anton Domènech Tàpies i Manel Marchal Navarrete. Oh, compteta, per favor. Molt bé, fantàstic. Josep Maria Martínez, a punt de començar el compte enrere. Josep Maria, estrenem cotxe, m'imagino com alegria, no? Molta, molta alegria. És una felicitat. Moltes gràcies, fort aplaudiment i que vagi molt bé i que gaudiu molt d'aquest Rally 2000 Viratges. Número 4. Número 4.
Costa Brava. Nieva, César Grau, Peugeot, tenim a Ferran Nieva i a César Grau. Ferran, amb il·lusió de començar el rally, molta sort. El Ferran Nieva amb aquest Peugeot, que també participa amb el Dorantera amunt. Comença el rally per a Ferran Nieva. Amb el dorsal número 7 competiran en aquest campionat de Catalunya en aquesta cursa puntuable per al campió. Mil miratges! Sortida oficial aquí a Manresa, veiem que se saluden. Fan sortir i diu que jo he de començar un rally. I res, home, res. 100 rallies s'ho mereixen. Samarreta especial. Comença el seu rally número 100 a la seva trajectòria. Felicitats i a gaudir del 2000 miratges. Els pilots que estan a punt de donar la seva sortida oficial en aquest rally. També hi haurà un any més el tram de Taurons, que també s'ha fet en anteriors edicions, i que enguany torna el 2000 miratges, però aquesta vegada es farà en direcció contrària com es va fer l'any passat. Dorsal número 5, número 15, perdó, de Vielaclub Manresa, el Jordi Prenafeta i el Guifré Pujol. Un dels bons trams per anar a veure aquest rally 2000 miratges és el tram de la Bassa, que serà un tram inèdit al fer-se de baixada. Més que res, perquè diem-lo de baixada, perquè té una baixada molt pronunciada. De fet, aquest és un tram espectacle i potser l'espai més recomanat per a totes aquelles persones. A punt de passar, no? No m'equivoco, que no? Joan Calderer, Manresà de tota la vida. Anem amb soroll de motor i la seva sortida. Sortida de la 56a edició del Rally 2000 Viratges. Abbiamo visto il cielo piangerci addosso, perciò vogliamo ora che il sole è nostro. Vogliono bé, aquest és el tercer classificat en Castans i Coronado, la parella Castan Coronado. Felicitat per aquest rally 2000 miratges i per aquesta categoria del Volant RAC. I el tercer pilot de Volant RAC amb opcions de poder aconseguir... Comença el rally 2000 miratges per la parella Naixi Dovelle. Dorsal 24, Motor Club Sabadell. Actualment a l'estat espanyol. La parella formada per la Brada Saragol, que ja estan aquí dalt del podi. Una parella amb la Brada Saragol. De Motoclub Igualada, amb el seu Golf Bages, Golf GTI, arriben dalt del podi Joan Borros i Carles Planell. També ho volem agrair a Junta del Bages, el transport local de Manresa, Navàs i Túria, a la sala Silenci, al diari Regió 7, a Sabas Arquio, el lloguer de furgonetes tardà. Per tant, aquest és un bon moment per agrair també absolutament a tothom. Amo! Amo! Les hores d'esforç. Disfrutar-ho molt.
la parella Soler Vilagrà, dorsal 29. Open up pare i fill, Abad i Abad Júnior, que també comencen la seva participació en aquest Rally 2000 Viratges 56a edició. I amb el seu BMW, que comencen el Rally 2000 Viratges. És un bon moment d'agrair a tots els voluntaris. Probablement ells no em senten en aquests moments perquè estan allà al darrere.